Bon dia. El també guionista i productor Isasi Sasmendi, nascut a Madrid, residia a Eivissa, en concret aquest municipi, el de Sant Josep, des de l'any 1988. Va dirigir pel·lícules com Tierra de Todos o El Perro, en total 17 llargmetratges. Va treballar amb Marisa Paredes, amb qui va tenir una filla, i amb altres actors com ara Francisco Raval o Maribel Verdú. En l'apartat de premis va rebre un Goya honorífic i també la medalla d'or al mèrit de les belles arts de mans del rei Joan Carles. A Eivissa també va ser ampli el reconeixement a aquest director, que va participar de manera activa en la vida cultural de l'illa. Avui Eivissa plora la mort d'Antonio Isasi i Sasmendi, el petit que quan venia caramels a cinemes somiava amb ser director. La silla d'Eivissa perd una persona que estimava molt aquesta terra i una persona que estava també molt vinculada en el món del cinema d'aquí d'Eivissa. Per tant, només podem sentir una mica de tristor, perquè el món del cinema a Eivissa, l'estat espanyol i a nivell internacional, queda òrfans en la mort d'Antonio Isasi.